Hola, bon dia a totes i a tots, bon dia a tothom. Aquí a la biblioteca estem amb en Jaume Felipe, en Jaume Font i Jaume Felipe per anar al cine i comentar la pel·lícula. Avui ens toca Repulsión. Ai. Bon dia, Jaume Font, bon dia, Jaume Felipe. Hola, bon dia. Bon dia. Bueno, el títol ja ho diu tot, Sí. no? Sí. Repulsión. Repulsions. S'ha de provocar això, Això, una repulsa, una... De fet ho provoca, eh? De fet ho provoca perquè ara els hi explicava jo fora micròfon de que és una pel·lícula que, a veure si ens sé explicar, em perdonaran els oients si em embolico una mica. Resulta que jo aquesta pel·lícula la vaig veure com tocava, amb Barça i Ensaio. Jo devia tenir 14-15 anys com a molt. Bueno, estem parlant d'una pel·lícula de quin any? La pel·lícula és del 65. 65. O sigui, està a punt de fer 60 anys. 60 anys. Jo després en tenia, això, 14, 15 o 16. Recordo, clar, amb la gosadia de la joventut i de que creus que ets el rei del mambo, de que, bueno, jo vaig sortir del cine entusiasmat. I ara, fa pocs dies que la vaig tornar a veure, a la televisió, però bueno, també haig de dir que tinc una pantalla de televisió que sembla una pantalla de cine, i vaig pensar, però que burro que eres quan eres jove. Clar, això no és una descoberta en si, que ja ho sabia, però m'ho va confirmar, perquè la veritat és que la pel·lícula és una pel·lícula que ha quedat com una pel·lícula clàssica, Sí. però que no acabo d'entendre ben bé el per què. O sigui, hauria de venir algú i m'expliqués per què ha quedat com una pel·lícula clàssica i per què al seu temps va tenir tant d'èxit. Bueno, jo crec que en el seu temps, perquè era una de les pel·lícules, era trencadora, no? Per l'estètica, era trencadora per la manera de fer i de més, i segurament és de les primeres pel·lícules que tracta el tema de la bogeria, de la... No? Sí, de la psicosi aguda. De la psicosi, exacte. I llavors què passa? Que de la manera que està feta, que sembla un conte de terror, bàsicament, llavors, clar, és trencador, perquè en el seu moment aquests temes doncs, no es tractaven d'aquesta manera. No. Jo crec que formalment, més que el tema, formalment no es tractaven les coses d'aquesta manera. No, evidentment. Clar, va trencar en el seu moment, bueno, el Polanski ja venia amb fama. Sí, el Polanski ja venia d'un cine alternatiu a Polònia. Exacte. Ja tenia una certa aura d'intel·lectual. Ja tenia una aura, exacte, i havia fet coses molt interessants. Bueno, jo, per exemple, pensant en això, amb Repulsión, el Cuchillo en el agua, clar, no té res a veure. Clar. El Cuchillo en el agua és una pel·lícula. Ja. I això és una antipel·lícula. Bueno, aquesta és una immersió. Jo diria que la podrien qualificar d'immersió. Sí, però fixa't bé, Jaume, jo no sé si et va passar que amb la revisió ara recent, inclús em va semblar que els efectes especials eren molt tipus Harryhausen. Bueno, sí. És que tampoc tenia molt de pressupost, aquesta pel·lícula. No, ja, però no podies fer-ho alguna millor, perquè la veritat és que... S'hauria pogut fer millor, probablement. Em sembla que sí, perquè aquell temps ja es disposaven d'uns mitjans per fer efectes especials una mica més. Però jo crec que no hi havia pressupost, en aquest sentit. A veure, la pel·lícula comença bastant com aquella pel·lícula l'Agnès Bar de Cleo de 5 a 7. Sí. Una mica. Intenta imitar aquest estil del cinema verité, bueno, que va portar... La seva il·lusió era que l'emmetessin dins de l'Goix Divin. Exacte. Llavors el que fa és una mica això, la càmera a l'ombro, filmar la protagonista pel carrer, una joveníssima Catherine Deneuve, que està esplèndida. Ara imagina't aquesta pel·li sense la Catherine. Hauríem de posar un molt bon nom, per recordar-la, aquesta pel·lícula. Jo crec que la Catherine Deneuve... Jo crec que és l'única cosa que es pot aprofitar. Que es pot salvar. Perquè no sé si vas tenir la impressió de que, almenys a mi, jo amb el blanc i negre som molt exigent, però aquest blanc i negre em va semblar també horrorós. Bueno... Mal il·luminat, mal matisat. Clar, és un problema... Jo crec que és entre un voler fer aquest tipus de cinema... com diríem, que sembli... no em surt la paraula. Improvisat. Sí, un tipus de cinema, això, fresc, improvisat. Fresc, que sembla improvisat i tal. Aquell que es feia llavors sense guió. Exacte. I llavors, això, i tècnicament, que no comportés una gran il·luminació, o sigui, que la cosa semblés una mica d'estar per casa. Per entendre'ns, no? I d'això peca la fotografia. Això ho aconsegueix, Sí. Això ho aconsegueix, Bueno, és el que busca. Jo el que també em va cridar l'atenció que
dintre de la fitxa de l'època, està catalogada com a pel·lícula de terror. I jo dic que més que terror és horror. És una pel·lícula d'horror psicodèlic. Perquè la veritat és que... Terror psicològic, en tot cas, no? No, és horror psicodèlic. Terror psicodèlic. Terror psicològic. Bueno, en el seu moment jo crec que va trencar per això, no? Perquè era una manera de tractar el tema potser novedosa, no? I que volia això, doncs buscar aquesta frescura, aquesta originalitat, aquest semblar improvisat, aquest tipus de cinema, doncs, el que després dirien els del Dogma, no? Que no s'havia de rodar amb guió, que s'havia d'improvisar, cada dia. La il·luminació natural. Els actors anaven allà sense saber què rodarien i tot això. Una mica això. Era tornar als orígens, no sé si ben entesos, als orígens del cinema. Però no sé si massa ben entesos, eh? També el Dogma no va durar gaire. Vull dir que en aquest sentit, no sé, jo crec que molts cineastes, sobretot cineastes joves, el que busquen és això. Sí, segurament. Intenten fer un tipus de cinema natural. I més aquell temps. No? És com els vins. Intentes fer un vi amb mínima intervenció. Doncs el cinema aquest és amb mínima intervenció. Intentes fer un vi varietal, que no sigui copatge, i aquí en aquest cas també va intentar fer una pel·lícula varietal i ho va aconseguir. I ho va aconseguir. No hi havia copatge. Doncs és una mica Però jo després també, repassant la fitxa, que tu ara m'hi has fet rumiar, que dius, és que no tenia pressupost, però la producció és francesa, eh? Sí. M'entens? No, que per poc pressupost que tingués, segur que més que el que havia tingut per fer el Cuchillo en l'agua, seguríssim que tenia el triple. I després també vaig pensar com és que va tenir èxit. Clar, repassant coses i coses que encara tinc a casa, jo crec que l'èxit també va ser molt responsable que Cahiers du Cinéma, perquè la va exaltar com si sigués una cosa extraordinària i que tu no podies anar al cine a veure aquesta pel·lícula i no entendre-la. Posant pressió. Quan jo hi vaig anar allà, hi vaig anar condicionat. Posant pressió. Clar, això condicionava molt. Era una època que Cahiers du Cinéma manava molt. Bueno, continua manant molt. Però era una època també que tampoc no podies atrevir a anar al cinema i dir que no ho havies entès. No, home, clar, per això. No podies dir-ho. I menys si era jove i xulo. Exacte. I llavors què passa amb la joventut, que era el que comentàvem ara, no? Quan ets jove has vist poc cinema, en realitat. I llavors què passa? Que les coses t'al·lucinen de seguida. No estàs curtit. Quan ets jove no estàs curtit. Llavors, a mesura que et vas fent gran, que cada vegada n'has vist més de cinema, hi ha coses que ja els hi veus al llautó. Dius, sí, aquí... Això ja m'ho han explicat una altra vegada. Això ja ho ha fet millor un altre, no? Un tal i tal. I comences a comparar i no hi ha comparació. Jo crec que no. I llavors, bueno... Jo crec que amb el tema aquest, doncs, diguéssim, de la repulsió, ho explica molt més bé el Hitchcock, amb Marc la ladrona, per exemple, que és ladrona però també hi surt el tema de repulsió cap al gènere masculí, ho explica molt més bé el Hitchcock en aquest cas, que jo tampoc soc del Hitchcock, però que el Polanski. El Polanski ens va voler fer una història d'una repulsió psíquica d'una dona cap al gènere masculí, però que no se'n surt. No se'n surt perquè si filosofem molt, dius, per què té repulsa cap al gènere masculí? Perquè desitja l'home de la seva germana i quan el veu és quan li agafen aquestes ànsies i quan marxa l'home de la seva germana i la seva germana de vacances és quan ella explota tot el que porta dintre. Tot això podríem filosofar molt. Podríem filosofar molt, però no ho farem. Perquè tenim un espai limitat. Bueno, és d'aquelles pel·lícules que encara dona que pensar, no? Segurament, com a tema, dona que pensar, i estèticament, doncs això, és hereva de la seva època. Aquesta època de voler trencar, de voler... Però és una pel·lícula que, com es diu, ha envellit malament. Ha envellit malament aquesta pel·lícula. Sap greu perquè ja et dic, perquè els que vam anar a veure la pel·lícula amb el seu temps hi van anar convençuts i van sortir convençuts. I contents. I contents, i per això encara em preocupa més. És a dir, és que estaves molt gilipollat aquell temps, Però bueno, coses de la joventut. Coses de la joventut. Bueno, són pecats de joventut. Sí, es veu que sí. Bueno, que també... Quan anava al cine seguit també se'm pot perdonar, perquè jo vaig contribuir també a l'èxit del cinema. Clar. Que me n'hi han passat molt de cine. Ben fet. Me n'hi han passat molt. Com tenim la fitxa tècnica? Bé, bueno, la vaig limitar. Ja hem dit que era una pel·lícula del Roman Polanski,
Era la primera pel·lícula que rodava el Polanski fora de Colònia, ai, de Polònia, Sí. i que es va passar amb el circuit d'art i assaig, que llavors en aquell temps, bueno, escolta, això era el mas de lo mas, Bueno, no eren pel·lícules per tots els públics. No, per això que, escolta, podien allà... Un dia parlarem dels clàssics del cinema on es van passar originalment. Sí. D'això n'hem de parlar un dia. Ok. Jo recordo que hi havia un cine que encara no sé si és, jo la vaig anar a veure a l'Arcàdia, que estava dintre de l'Art i Assaig, i em quedava relativament a la vora de casa i vaig anar a l'Arcàdia a veure-la un diumenge al matí. Una matinal. Una matinal a les 10. Això ja no es fa. No, ara ja no es fa. Ara ja no es porta. Llavors anava de conya, saps? Clar. Perquè llavors a la tarda podies anar una altra vegada. A una altra pel·lícula. Era una època que les pel·lícules eren el mitjà d'entreteniment més popular, I recordo que tu potser ja no ho has casat, això, però jo fins que em dóna la memòria de jove, anava moltes vegades a sessions dobles, a cines que feien dues pel·lícules. Sí, I tant. El Provença, l'Iris, el Florida, l'Eslava, sessió doble. Jo havia anat sempre, arribava amb la primera pel·lícula començada, veies la segona i acabaves a veure el començament de la primera. I tornaves a enganxar fins on havies arribat. Fins on havies arribat. Això ho havia fet, bueno... Però era inútil perquè aquell tros que havies vist de la primera ja ho entenies tot. Sí, no calia. No, perquè ara diu... No calia quedar-se. No calia. No, és que si vaig a una pel·lícula començada ja no ho entendré. I penso, no ho acabo d'entendre jo el que diu. I tant, sí, es podia entendre perfectament. El que passa que era el costum. Arribar amb la pel·lícula començada, veure la segona, que la segona era la bona. Sí, la segona era la bona. S'ha de dir també, la primera acostumava a ser més fluixeta, excepte el poble on estiuejava, que feien la dolenta i la més dolenta. Totes dues eren horroroses. Això era molt clàssic del poble, perquè com que la gent hi anava igual al cine, tampoc acuraven massa la programació. Posessin el que posessin. Tant era, la qüestió era anar-hi, però si una era dolenta, l'altra era pitjor. Jo allà al barri tenia els cines de reestreno, que es deia. Sí. Però n'hi havia un que sí que cuidava molt la programació, que era l'Iris. A l'Iris feien una pel·lícula bona i una de molt bona. Els altres feien una espanyolada i després una de l'oeste. Sí. Però l'Iris ja era diferent. Inclús a dintre del cine mateix, vull dir, ja era un altre tipus de cinema. Bueno, és que abans podies trobar, doncs això, cinemes que cuidaven molt la programació, cinemes que anaven a fer calés, cinemes que anaven a vendre pipes, directament, que potser ni crispetes, que anaven a vendre les pipes, i trobaves de tot, però tenies una oferta. Brutal. Cada setmana podries triar entre 15 a 20 o més cinemes, no? Amb tota la programació que volguessis, a més, les pel·lícules duraven molt més en cartellera. Estaven moltes setmanes en cartellera. Jo recordo, per exemple, ja no el clàssic Ben-Hur, però per exemple el Cid va durar el Cursal com mig any. Ben bé, Ben bé, perquè sé que vam anar amb mi germà a veure-la, que feia molt de fred, i la vam tornar a anar a veure que feia molta calor. I això també és aquelles coses que queden. Estiu i hivern. Sí, va durar mig any ben bé, va durar de gener a febrer fins a agost-setembre. Sí. No, les pel·lícules duraven mesos en cartellera, però molts mesos. I el Ben-Hur, i més recentment cap aquí, el West Side Story va estar més d'un any. No, era una meravella poder triar tant i poder tenir tants cines on anar. Era una meravella, la veritat. I aquest programa doble també era molt interessant. I era curiós perquè a la cartelera de La Vanguardia, que sortia cada dia hi havia d'això, per exemple, l'apartat de cines d'estreno, potser n'hi havia una trentena, però és que els cines de reestreno n'hi havia 90. Sí. Era una borrada. N'hi havia moltíssims. Moltíssims cines. Sí, hi havia cinemes que vivien de recuperar les pel·lícules que els altres cinemes havien deixat de fer. Això és curiós, també, perquè dius, bueno, si estava mesos en cartellera i encara venia després el de reestreno i estava mesos més, vull dir que no veia la pel·lícula perquè no volia. Perquè no volia. Directament, O perquè no podia. Perquè aquesta és l'altra, també. El cine també era un dispendi econòmic que no era gran, però en aquell temps era molt gran. En aquell temps també valia. Era molt gran. I després teníem aquestes sessions, com a Repulsió, que es feia diumenge al matí, perquè això a la tarda no hagués anat ningú a veure-la. Bueno, no ho sé, jo sí que hi vaig anar el diumenge al matí, me'n recordo, que vam anar a l'Arcàdia,
I també tinc una cosa molt present, que el meu germà, el Josep Maria, a mig pel·lícula va fotre el camp, va marxar. Va marxar d'aquest? Va marxar, sí, jo vaig aguantar fins al final i el sortir ens vam trobar, evidentment, però el Josep Maria va marxar. El meu germà va marxar, va dir, vaig, no, això no hi ha qui ho aguanti. Va tenir repulsió a la repulsió. Sí. Són pel·lícules difícils. Difícil. Pues, acabem de dir la fitxa tècnica. Vinga. Mira, com deia el Jaumet, Felipe, el mestre... Entre cometes. No, entre cometes, no, entre moltes cometes grosses, la pel·lícula era... L'actriu era la Catherine Deneuve i després hi havia la seva germana, la Yvonne Fournier, que també, Déu-n'hi-do, sí que ho fa molt bé, pel temps que d'això. I després hi havia el Ian Handy i el John Fraser. Bé, vull dir, correctes, no, cap cosa. El muntatge, horrible, es podia millorar molt, de l'Alistair McIntyre, perquè la pel·lícula també no funcionava perquè el muntatge no estava... No el veus bé, el muntatge? No, jo, sobretot en la segona revisió, jo no he fet mai de muntador, però crec que ho vaig millorar. Hi ha coses que no quadren. Es podia millorar bastant. La fotografia també, ja et dic, el blanc i negre fatal, d'un tal Gilbert Taylor, el guió del Roman Polanski i del Gerard Brack. La il·luminació no vaig saber de qui era, perquè a la fitxa tècnica surt il·luminació i queda en blanc, que dec ser poder els fa vergonya posar aquí va il·luminar això. Es va esborrar, ell mateix ho va esborrar. Potser no està acreditat. Poder no està acreditat. El gènere, ja et dic, està catalogada com a pel·lícula de terror, però jo m'hi he apuntat aquí horror psicològic. Horror psicològic. L'estrena del 1965 té un metratge de 104 minuts, que tampoc en aquell temps era molt llarg. Molt llarga, per l'època. I degut a la categoria de la pel·lícula està molt més llarg. És com si haguessis anat a una sessió doble. Sí, és molt llarg. Bueno. El que tampoc vaig... Ara, això és a toro passat, clar, és molt fàcil dir, no? Vull dir que va tenir el gran premi del jurat de la Berlinale, que tampoc, dic, no sé, poder els alemanys encara estaven una mica tarats del tema de la guerra i encara els durava una mica... l'angoixa, i perquè, noi, o tenia que ser un any molt dolent, perquè clar, no sé. Hem de veure en perspectiva, la pel·lícula. Sí. Hem de veure en perspectiva. Perspectiva històrica. Sí. Bueno, i després m'he atrevit a fer una mica de punt, que diu, és el retrat d'una angoixa malaltissa, un retrat patològic que en el seu temps ens va semblar una gran pel·lícula, però que vist en perspectiva és notori que la pel·lícula ha envellit molt malament. A vegades, les pel·lícules que són molt trencadores se'ls hi passa això, no? Sí. Que no aguanten bé el pas del temps. Bueno, jo haig de dir, amb els oients, com sempre dic, que això és la meva opinió, Vull dir que no vol dir que això vagi a missa ni molt menys, Vull dir, és la meva opinió. I el programa no es fa responsable de les opinions particulars. On Avilla es declina la responsabilitat. Sí, perquè crec que encara no està descatalogada i poden demanar responsabilitats, No, les opinions són lliures, no? Només faltaria. No, però sí que amb el seu temps, jo quan vaig veure la Marnie del Hitchcock, vaig lligar, vaig pensar, home, m'agrada molt més i entenc molt més bé això que la repulsió. Perquè a més és que la repulsió hi ha escenes que dius, l'escena aquella mateixa del passillo que surten aquelles mans i això, era necessari tot allò, perquè... Bueno, és una manera onírica d'explicar el que li està passant. Ara has fet la paraula, onírica. Està explicant el que li passa a la protagonista per dins del cap, no? D'una manera onírica. Bueno, té el seu què, si tu mires bé, és trencador. Sí, no, és trencador, no, sense bé, ja et dic que no em vull posar amb el tema, és només la meva opinió, el que passa que el que dius tu és que ja tenim un rodatge i segons quines coses tampoc ja les aguantem com abans. Bueno, el que dèiem, que després potser aquesta no ha envellit massa bé, no? En el seu moment podia semblar molt trencadora, potser no ha acabat d'envellir bé, o potser hi ha pel·lícules de la mateixa època que expliquen el mateix d'una altra manera, millor, o pitjor, no ho sé. Jo, l'altre, el Cuchillo en el agua, del Polanski, em va semblar, i encara em sembla, una molt bona pel·lícula, i sobretot perquè del mateix Polanski dues maneres de fer cine diferents. Allà la fotografia està molt cuidada, el guió també està molt cuidat, l'elaboració
de lo que és la trama, no psicològica, però sí sociològica de la Polònia d'aquell temps. Em va semblar fantàstica també, perquè em va descobrir una Polònia que com a país comunista jo tenia catalogat d'una altra manera. Ja. I allà en aquell temps la gent benestant ja tenia iates també. Ja tenia barcos amb vela i es dedicaven també al dolce farniente, Ja. que no és el que aquí ens venien. Clar. Perquè, clar, tot el que feia el de comunista era bueno, Sí, pecat mortal. era pecat mortal. I vaig pensar, home, doncs, Però tampoc és tan pecat mortal. tampoc és tan pesant, no? Vull dir que com a document sociològic d'aquell temps tenia el De seu l'època. valor. I la repulsió, doncs ja et dic, em va semblar, quan la vaig veure em vaig sortir molt ufano, per dir-ho d'alguna manera, i molt content i molt xulo, i vaig explicar a tots els meus amics que havien anat a veure Repulsió, i ara penso, estaves molt fotut, Jaumet, Estaves molt fotut, Jo crec que el Polanski després, quan va iniciar la carrera americana i tot això, ho va fer amb una comèdia, el Baile de los Vampiros. És una comèdia... I és una pel·lícula fantàstica. I meravellosa. I que ha envellit molt bé. I que ha envellit molt bé, exacte. Que ha envellit molt bé, Sí. degut a 40.000 històries, no? Allà va tenir la sort de comptar amb la Sharon Tate, La Sharon Tate. amb el que fa de vell, amb el McGregor, no sé si es diu Ian McGregor, el que fa de vell boig. No ho recordo. Ell mateix que surt també, surt, Sí. i va comptar amb un operador de càmera fantàstic, perquè el color, aquella ja és en color i el color, jo recordo que està fantàsticament aconseguit, molt matisat, molt adequat a cada seqüència. Sí. I com a pel·lícula, com a estracanada, era fantàstica, perquè no deixa de ser una estracanada, el Baile de los Vampiros. No? I després el Polanski al llarg de la seva carrera ha fet una mica de tot, Sí. una mica el que ha volgut, Sí. no? Quan ha volgut, i crec que en aquest moment, no sé si la primera pel·lícula fora de Polònia, just quan arribava a França... Era aquesta, Sí, aquesta de Repulsió. Dic, al ser la primera pel·lícula fora de Polònia va voler marcar territori. Sí, perquè... O intentar assemblar-se amb el que s'estava fent en aquell moment a França, potser. No ho sé. Sí, es feia un tipus de cine d'aquest de cinema, de free cinema, i era un tipus de cine així una mica lliure, pràcticament sense guió, anaven improvisant, però sí que va també diu aquí, el que hi és de cinema em va cridar l'atenció perquè els productors no li van imposar un guió, o sigui, li van donar total llibertat, vull dir que és una pel·lícula molt personal, Podia fer el que volgués. Podia fer el que volgués. I, bueno, dius, si ell ho veia així, tampoc soc jo qui... Va decidir fer-ho així. Sí, poder l'experiència amb dones la tenia molt traumàtica. No parlem de l'experiència amb dones del Polanski, que encara te lius ara. Encara te lius ara. Clar, i també tenim el Woody Allen, que tampoc podem parlar. Exacte, sí, tampoc en podem parlar del Woody Allen. Per cert, la Catherine Deneuve quants anys tenia quan va fer aquesta pel·lícula? 19 anys. Carai, sí. 19 anys molt ben portats i molt ben aprofitats. Sempre ha sigut una dona impressionant, la Catherine Deneuve, sempre. Mira que és... O sigui que si era guapa la Catherine Deneuve, que amb la Tristana, el Buñuel, volguer-la fer sortir lletja, no ho va aconseguir. No ho va aconseguir. No hi va haver manera. Quan més lletja la volia fer sortir, més maca era. Més maca era. No, amb tots els respectes, ara que les feministes no se'ns enfadin, però vull dir que era una noia molt maca. De fet, la van prendre com a model per fer la Marianne, no? Sí, el bust que representa França la llibertat, la Marianne. Té les faccions de la Catherine Deneuve. Jo crec que ja està tot dit, no? Una gran actriu, Molt. Una gran actriu. Molt bona, matisa molt bé, té molt registre. A mi em va impressionar molt amb... Del de Jour. No, de més gran, amb Indochina. Indochina. Em va impressionar molt com arriba a matisar aquella dona, aquell paper, és que només el podia fer ella. Perquè jo només ho pot fer-ho una francesa que va sentir les colònies. Ja. M'entens? I em va impressionar moltíssim de dir, perquè allà a Indochina ja devia tenir 60 anys. Sí, llarguets, i encara, a part de que estava guapíssima, però com actuava, noi? Dius, escolta'm, això són paraules majors. Bueno, i ole ella, quan amb 19 anys, que va agafar aquesta pel·lícula del Polanski i es va atrevir. Sí. Perquè era molt jove. Sí, en aquell moment, no? No sé si era de les primeres pel·lícules o la primera pel·lícula que feia. Molt jove, no t'ho sabria dir. No sé si era de les primeres... Bueno... Sé que vaig mirar que tenia 19 anys, vull dir que era molt jove. Vull dir que ole ella de posar-se en un projecte com aquest, amb un director... I si va tirar endavant la pel·li, jo estic segur que va ser molt, amb 90% per la seva intervenció. Gràcies a ella. Sí, se li ha de reconèixer. En fi. Molt bé, doncs, si us sembla, ho deixem aquí.
I, bueno, ens tindríem que preparar la pel·lícula propera. Sí. Teniu alguna en ment? Jo li vull consultar amb El Jaume segur. No, però jo li vull consultar amb el Jaume perquè volia comentar una pel·lícula que amb el seu temps tècnicament va ser una novetat, que després quan la vaig veure al cinema vaig pensar, home, m'han enredat, que és la primera pel·lícula que es va fer amb Panavision. Amb Panavision. Que és aquella història de l'oeste, com se diu. Però es va anunciar com una cosa que semblava que sigués en 3D. Sí. I jo vaig anar a veure el cine nou, el cinema nou, el Paral·lel, que llavors havien acabat d'estrenar el cine i la pel·lícula, i jo m'esperava que sortissin els personatges de la pantalla i no. Bueno, però era la pantalla que era més llarga, no? Sí, era més llarga i còncava. Més llarga i còncava. I donava com una sensació... Com de profunditat. Sí, com de profunditat. Però vull dir que la publicitat en aquell temps ja feia el seu treball, també. Doncs mira, aprofitem La conquista de l'oeste. Vinga, doncs aprofitem per fer aquesta, la conquista de l'oeste, i aprofitem per parlar d'aquestes innovacions tècniques que prometien molt i han quedat en res. Sí, perquè crec que no se'n van fer cap pel·lícula més en Panavision. Tuatdau i Panavision. Parlarem del 3D. Parlarem del 3D, sí. Hem de parlar del 3D. Però ja et dic, a mi hi vaig anar molt il·lusionat, allò de dir, ostres, veuràs com surten de la pantalla els cavalls i res. Llavors vaig comprendre el que era la publicitat. Doncs molt agraïts, Jaume Font, Jaume Felipe, Font, per aquesta passió pel cine que ens inculqueu i que així hi continuarem assistint i anant. Ona Villas, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onabitlles.cat.